Buenos días, José Julián. Buenos días, gracias por venir a Barcelona. Teresa, Silvina, muchas gracias por estar con nosotros. Que en Barcelona después, Teresa también fue compañera mía en el Hospitalet. Y Julián Sánchez Melgar, magistrado de la Sala Segunda del Tribunal Supremo, creo que somos compañeros de promoción. Bueno, muchas gracias por estar aquí. Seguro que en vuestras intervenciones, que lamento yo no voy a poder estar porque, en fin, mis funciones como presidente me exigen estar en la sala de gobierno que empezará dentro de un ratito. Bueno, gracias al Centro de Estudios, gracias a la directora Núria Bassols por estas jornadas y por permitirme participar en ellas. Ahora, yo como presidente del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña vaig participar fins i tot, bueno, perquè per dir que la justícia poc havia de dir en matèria de transparència de l'administració, sinó que això havia de ser una cosa de l'administració, però no obstant, sí que hi havia unes certes qüestions que jo crec que es poden plantejar. Evidentment, l'administració de justícia, en quant a administració, també ha de gaudir de transparència i, per tant, té una... Suposo que aquí veig que dintre del programa es faran algunes coses d'aquestes, es desenvoluparà. Jo, de totes maneres, el que volia és posar una mica el dit a la llaga del que passa, efectivament, com s'ha dit, en l'àmbit de la corrupció, per matitzar algunes qüestions si serveixen. La primera és que tenim en la nostra societat el costum de qualificar com il·legal tota conducta, qualsevol conducta de l'adversari, i que pot ser que no sigui il·legal, sinó que sigui moral o fins i tot que sigui inoportuna, però no il·legal. I fins i tot qualificar com a il·legal penal, és a dir, s'equipara la il·legalitat a la responsabilitat penal, i tots sabem, exactament els juristes, que hi ha molts altres tipus de responsabilitats dintre de l'àmbit de justícia o per poder exigir davant d'un tribunal. Després, a mi em va agradar molt amb un llibre, una expressió, molta gent pensa actualment que les normes són un semàfor i que sol existeix el verd i el vermell. No, no, perdoni, les normes a vegades sempre s'han d'interpretar, serà més fàcil o menys fàcil, però en tot cas s'han d'interpretar i per tant donen un joc per fer aquestes coses. I que no ens agradin o que siguin immorals, com he dit abans, o inoportunes des d'un punt de vista polític, no vol dir que siguin il·legals i menys que siguin il·legals des del punt de vista penal. Perquè, i això sí que ho voldria dir, perquè després hi ha una altra tendència a la nostra societat de dir que per aclarir tots els assumptes s'ha d'anar a la justícia. És a dir, és com una societat que està coixa, que no és capaç per si mateixa de tenir els mecanismes, i aquí sí que entra l'àmbit de transparència en l'àmbit administratiu, per portar assumptes ella mateixa per buscar la seva transparència, és a dir, la seva veritat, en definitiva, la veritat que hi ha allà. Perquè, clar, des del punt de vista judicial, buscar la veritat dintre d'un procediment penal està subjecte a unes regles processals, a uns principis penals, a unes garanties penals, que després no són ben vistes pel ciutadà perquè pensen que se li ha frustrat alguna cosa. Se'n van sense pagar, i és cert, però això és cert perquè, efectivament, no s'ha fet el que calia fer abans d'entrar aquí. Per tant, confondre responsabilitat penal amb responsabilitat política, que és la primera qüestió que jo crec que s'hauria de tractar a fons, no es pot confondre de cap manera, i una cosa és la responsabilitat penal i una altra cosa diferent és la responsabilitat política. I la responsabilitat política es pot exigir ja, com diu el Codi Civil, des de luego, és a dir, des d'ara mateix, des del moment instant següent. La responsabilitat penal és una altra qüestió, té uns procediments, té uns principis i, a més, hi ha un principi de tipicitat i, a més, el Codi Penal no és un codi de convivència directa, és un codi de mínims. El Codi Penal és un codi de mínims, per tant, barrejar totes aquestes coses no és bo. I després la segona qüestió. Després es poden plantejar dues situacions. Una, que jo crec que es fa interessadament, que es deriva per la responsabilitat penal pels tribunals el que ha de ser exclusivament responsabilitat política. I això condueix a que quan es fracassa es produeix una defraudació social perquè tota la societat es sent defraudada. I a més, en aquesta vinculació moltes vegades es diu que hi ha com una certa rehabilitació política. Escolti, les coses poden ser
políticament inadequades, immorals, fins i tot il·lícites des d'un altre punt de vista que no sigui el penal, i no vol dir que siguin un il·lícit penal, que siguin un delicte, però poden ser amb dues coses. Però la manera de demanar responsabilitats són diferents. I jo crec que en l'àmbit polític, en l'àmbit polític administratiu, s'han d'exigir, des de luego, com he dit jo, des d'ara mateix, i per els mateixos instruments administratius que té. I això no vol dir que després tampoc que no es pugui seguir amb l'àmbit penal. El risc que hi ha de confusió, si fem una confusió amb les dues tipus de responsabilitat, crec que haurem fracassat. Per tant, la transparència és important. Aquí veig que aquesta tarda hi ha una taula rodona que es refereix als mitjans de comunicació. Home, aquí és vital, amb aquesta situació, els mitjans de comunicació és vital perquè els judicis siguin paral·lels o no siguin paral·lels, és el que estan donant la mida perquè la societat ho vegi d'una manera o ho vegi d'una altra. Per tant, jo amb aquesta presentació, que en tot cas vull que sigui breu, el que diria és que gràcies per fer una jornada d'aquest caire i aprofundiu en aquestes qüestions o en unes altres que segurament us acudirà, que seran millors que les que jo puc dir, perquè els ponents són ponents d'una magnífica categoria en l'àmbit professional, col·legues nostres, professors que seguim o professora que seguim des de fa molts anys amb les seves innovacions, exactament, i a més molt preocupada, o va estar molt preocupada en el seu moment per al Codi Penal Europeu. No sé si aquesta és una línia que es continua o no es continua, i això és per tots nosaltres molt important. Però en tot cas, diferenciem. Una cosa l'hem de demanar ja, i això és polític, i una altra cosa ha de portar als sobrites, que efectivament ho fem molt llarg, tenen raó. I aquí el mea culpa ha de ser i nosaltres hem de modificar-lo. De totes maneres, com deia, no sé si es referia a això, com deia un diari ahir, la llei d'enjudiciament criminal va entrar en vigor fa 14 anys. Dic, home, 14 anys exactament no, 130 s'acostaria més. Molt bé, gràcies per tot. Sí, moltes gràcies per l'excel·lentíssim president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per haver, ja que com ha dit molt bé, té sala de govern i ha estat una mica, hem hagut d'avançar una mica la inauguració d'aquesta jornada. Moltes gràcies, evidentment, al Centre d'Estudis Jurídics per haver confiat en nosaltres per fer aquesta jornada encaminada a barrejar una mica dos àmbits, l'àmbit judicial i l'àmbit de l'administració de la Generalitat, en aquest cas. També moltes gràcies, secretària de Relacions amb Administració de Justícia, i sobretot també vosaltres que us habéis desplazado des de Madrid i nos acompanyáis aquí. Magistrados de una categoría como la vuestra, de un itinerario personal y judicial intachable que habéis dedicado tantos años en trabajar en la Administración de Justicia y que ahora estamos todos preocupados porque vemos que la situación social actual claramente está incidiendo en separar la ciudadanía un poco pues de la Administración de Justicia y de la Administración en general. Y es lo que, a través del instrumento de la transparencia, es lo que vamos a intentar poner al menos unos granos de arena en esto. También gracias a Transparencia Internacional, a Silvina Bacigalupo, que ha hecho un trabajo extraordinario, está haciendo un trabajo extraordinario y que esta tarde nos aportará soluciones al respecto. Bueno, pues dejamos ir al presidente, dejamos que vayan a realizar sus ocupaciones y pasaremos acto seguido a trabajar con el magistrado del Tribunal Supremo, porque también le ha surgido un imprevisto y tendrá que coger un medio de comunicación, que espero que no sea el avión. Bueno, hoy la cosa está más normalizada, para irse también a sus ocupaciones en Madrid. Pues muchas gracias y vamos a inaugurar.